Baló de Rodrigo que toca per a Cancelo, demana Montoya que entra trencat, baló per a Montoya, va Montoya de la lateral, la centra Rodrigo, gol, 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 molts mesos després. Rodrigo! Congraciant-se amb el futbol després d'una greu lesió Rodrigo en la pilota que penjava Montoya, toca un defensa, l'únic que fa és habilitar per a que només tinga que empentar la línia de gol amb Sirigu batut, però almenys ha fet un gol, se ho mereixia per la lluita en la seva recuperació. El jugador del València ha marcat Rodrigo, 30 de la segona, 75 de partit, València 4, Osasuna 0.